Avui celebrem el dia de Santa Bàrbara, un dia força especial en la Val d'Aran en què els nostres pompiers festegen el dia de la seva patrona. Malerosament, per circumstàncies provocades per Covid-19, enguany aquesta festa no podrà celebrar-se com a dautians. Per amor d'això, com a síndica d'Aran, he volgut adreçar-vos aquestes paraules en primer lloc en felicitar el cos de pompiers d'Aran i agrair-les el seu treball diari en la gestió de les emergències i sobretot en aquest any tan complex en què Covid-19 ha metut força tributs en camí i gràcies a la seva professionalitat, a la professionalitat dels sanitaris, ho hem mantingut anar-les superant. Com a sabets, pompiers d'emergències porten ja en temps en un procés en definir i establir una nova estructura d'aquest cos que permetrà, creiem, dar un pas força important en qualitat tant en el servei a la ciutadania com als propis professionals. I per això, repetisc que tot les dificultats d'aquest 2020 hem convençut que gràcies a la implicació i a la voluntat tant del Govern del Consell General d'Aran com dels propis professionals de pompiers d'emergències serà un any en què puguem barrar amb força bones notícies. A res més, per a mi part, torno a dir, desitjar als pompiers i pompieres d'Aran una bona festa i que la salut ens acompanyi en aquest any que començarem.